Valentina Marín. Pablo González Moreu. X. Marc Oliver. 7 anys. 8. 12. 9. 10. M'agrada, sí, m'agrada. Molt emocionant i divertit. Estar amb els amics. Que és molt emocionant i que et dona un cop d'adrenalina. Els partits. Que és molt divertit, que aprens moltes coses, que és molt divertit i que si vol que juguem nosaltres. Que li agradarà? Que s'apunti perquè aprens moltes coses com valors. I que s'hauria d'apuntar. És molt divertit perquè ens ajudem. Comences a tindre confiança amb els altres i tot. Que sentarà bé, que li sentarà bé fer-ho. La força per placar millor. Anar sota terra. Volar. Per baix o per dalt? Teletransportar-me. Placar millor. Perquè té una cançó. La capibara la putin sense. Es pots regatejar tots, pots anar a baix a terra i marcar.